A l'1 d'octubre votaré per tu. Votaré per tu. I per tu. L'1 d'octubre votaré per tu. Votaré per tu. Votaré per tu. El 1 d'octubre votaré per tu. Votaré per tu. Votaré per tu. L'1 d'octubre votaré per tu. I per tu. Votaré per tu. Votaré per tu. I per tu. L'1 d'octubre engega votei. Per tu. I per tu. Votaré per tu. 1 d'octubre votaré per tu.